El Parc de Reis omple aquests dies d'activitats al centre esportiu de la Roca. Inflables, jocs de taula o un espai multimèdia són només algunes de les propostes d'aquesta zona d'oci pensada perquè nens i nenes passin una bona estona aquests dies de vacances. El parc va obrir portes dimecres i estarà obert fins divendres. Jo he vingut amb la meva mare i he vingut aquí, que és una cosa de jocs que fan cada any aquí a la Roca i que els nens aprofiten per venir. Hem vingut amb els nostres pares i amb el meu germà i de moment hem estat saltant per aquí. Jo he vingut amb el meu pare i hem estat jugant als cacs. He vingut aquí per divertir-me una miqueta perquè és Nadal i ara estava jugant a la Nintendo, però no és tan bo pels ulls. Pels pares, mares, avis i àvies, propostes com la del Parc de Reis són ideals per tenir la canalla entretinguda. Pues he vingut amb la nena, amb la meva filla, amb la Paula, i bueno, aquí pues, col·laborar una mica amb el tema aquest i pues, que la nena aquí disfruta molt. I que s'ho passa molt bé, francament està molt bé pels nanos. Vull dir, vam venir ahir, venim avui i si Déu vol demà també, perquè s'ho passen molt bé, molt bé. Està molt bé muntadet, vull dir, que estàs tranquil, vull dir que és el que ells volen. He venido con mis nietos, tengo dos, el otro está por ahí, tiene 7 años, este tiene 3. Y bueno, no viven aquí, pero tienen el colegio aquí. I ja se sap que entre tota l'oferta disponible sempre hi ha alguna activitat preferida. Tiro a Marc i ara anem a pujar els inflables. Jo no he fet res encara perquè acabo d'arribar i ara anirem aquí als inflables. Els inflables? Els inflables, sí. El tiro a Marc, els jocs d'allà i ara posaré aquí els inflables. El que més m'agrada d'aquí és el FIFA 18. Es preveu que cada dia passin pel Parc de Reis de la Roca prop de 300 persones.